Sí, bé, gràcies, i gràcies per sol·licitar la compareixença que servirà per aclarir tota aquesta qüestió en relació a l'edifici del carrer Doctor Trueta, a prop de la Rambla del Poble Nou, el seu de la Flor de Maig. Explicaré els fets cronològicament, que és la millor manera de situar-se en aquest procés que va implicar el 2014 la compra per part de l'Ajuntament de Barcelona d'aquest edifici, d'una part d'aquest edifici, que seria el 41%. Prèviament, diguem-ne, també ho resumeixo, va haver una reivindicació del barri, de l'Associació de Veïns del Poble Nou, molt contundent, perquè aquest edifici que havia estat arrendat a l'Ajuntament de Barcelona fins al maig del 2012 passés a ser de propietat municipal i fos cedit a la Flor de Maig. Recuperés, diguem, la tradició d'aquest Ateneu i d'aquesta cooperativa. El procés que es va seguir, ara veient els fets que han succeït, podíem qualificar-lo una mica de precipitat, en la mesura que només trobem un informe, que és l'informe de valoració per l'adquisició del local. No trobem cap informe tècnic. L'informe per valorar l'adquisició del local, fet lògicament per la Gerència de Recursos i Direcció del Patrimoni, va valorar que el preu, que era un preu alt, 1.057.000 euros, entrava dins de la forquilla, la part alta de la forquilla dels preus que s'estaven pagant pels locals de la zona pròxima del barri. Bé, aquesta, diguem-ne, és la situació. L'informe és del 23 de maig de 2014 i el 22 de juliol de 2014 es va fer l'escriptura, el qual va implicar la intervenció d'un arquitecte perquè es fes la propietat horitzontal entre la família Aguilar, són diversos propietaris, Aguilar Peira, Aguilar Bonet, Aguilar Ricós i Toran Aguilar, i la venda de l'Ajuntament, que ho va cedir a la Flor de Maig. Es pot calcular el preu per metre quadrat, que és una mica alt, però no entrava dins de la forquilla del que s'estava pagant el 2014 en el districte, en el barri. Això implica, diguem-ne, que l'Ajuntament de Barcelona és el propietari del 41% d'aquesta comunitat de propietaris, de la qual el 59% és d'aquesta família. L'única indicació tècnica està en la mateixa escriptura, la qual s'estableix explícitament en relació a l'edifici i la propietat parcial de l'edifici, que la propietat d'aquest local, és a dir, l'Ajuntament, assumirà al seu compte i càrrec l'execució dels treballs de rehabilitació de la totalitat de les façanes de l'edifici del carrer Doctor Trueta. Això va implicar que es passés l'encàrrec a BIMSA, partint que el prioritari a la restauració de la façana es va encarregar l'arquitecte Pere Soler Serratosa, es va pressupostar, BIMSA ja tenia el projecte d'execució, el mateix arquitecte va encarregar un estudi a Avís Arquitecte d'Estructura, perquè, lògicament, l'edifici té altres patologies més enllà de la façana. A més, diguem-ne, moltes bigues estan rovellades, hi ha humitats, algunes caps de biga ja no estan tocant la façana. Bé, d'aquest informe, les conclusions de l'informe que va fer consultors Avís Arquitectes és que hi havia esquerdes verticals, hi havia un fimbrament important dels forjats, que vaig comprovar el mateix setembre visitant-ho, com el forjat estava realment ondulat i estava en mal estat, i lògicament vam veure que tenia que haver una intervenció més forta i feia recomanable una diagnosi completa de l'edifici. Això, diguem-ne, comencem per la rehabilitació de la façana, però, de fet, el 27 de gener del 2016, una professora i dos professors de l'UPC ens van enviar un informe dirigit al regidor del districte de Sant Martí, això que estic com a regidor del districte, avisant, diguem-ne, que s'havia detectat en un treball d'estudis de la Politècnica, amb estudiants, s'havia detectat un seguit de lesions estructurals tant a la façana com a la resta de l'edifici, i s'havien detectat unes esquerdes, que algunes podien ser més recents, esquerdes importants, entre 8 i 10 mil·límetres. Immediatament, això ens va arribar a finals del mes de gener, immediatament el que vam fer és avisar bombers perquè fessin una inspecció, dirigida per Joan Pedreny, i van fer la inspecció i van apuntalar preventivament i van precintar l'edifici per perill imminent que podia haver que una part de l'edifici caigués. El 4 de febrer del 2016, el mateix districte va fer un informe tècnic on es va mesurar més aquests problemes d'esquerdes, bigues de ferro oxidades, etc. Aquesta és, diguem-ne, la situació. Llavors, les mesures que hem pres són de 3 tipus. En primer lloc, l'activitat de totes les persones que estan dins de l'Ateneu Flor de Maig s'està traslladant al casal de joves de Can Ricard, hi ha un acord, i a més el districte col·laborarà en fer el trasllat. Aquesta, diguem-ne, és una solució per a les activitats, el que passa que és una solució que prendrà temps,
perquè, diguem-ne, la situació és que la comunitat de propietaris, el 59% la família Aguilar, el 41% l'Ajuntament, té que fer el treball de diagnosi, després té que fer un projecte de rehabilitació, etc., el qual pot prendre mesos i més d'un any. I, per últim, també, lògicament, s'està plantejant un procediment jurídic des de serveis jurídics del districte per, d'alguna manera, repensar la compra, aquesta compra feta en precipitació sense un informe tècnic, en la qual possiblement hi havia vicis ocults que no es van dir a la compra i que podria comportar una certa reversió. Aquesta és la situació, però en tot cas, si necessiten més aclaracions, aquí tenim els documents. Moltes gràcies. És el torn d'Esquerra. Bé, en primer lloc, agrair les explicacions que ens ha donat el regidor. Dir que ens agradaria ampliar aquestes explicacions, podem tenir a l'abast aquests informes als quals feia referència i li demano formalment. Bé, tota l'explicació amb un cert grau de surrealisme, més quan acabem de parlar de Barcelona ciutat resilient, ens trobem en un cas que no deixa de ser paradigmàtic. Es fa un informe de valoració, és a dir, quan costa, però no es fa un informe tècnic, és a dir, no sé què compro. Això és una mica el que m'ha semblat entendre. Vaja, el mateix que qualsevol de nosaltres, quan es compra un vehicle de segona mà, segurament passaríem pel taller primer a veure si allò que comprem efectivament és correcte i si no ho és, doncs no ho compraríem, però l'Ajuntament es gasta 1 milió d'euros més el pressupost ja previst de mig milió d'euros de fer les reformes de la façana sense fer aquesta comprovació. I això ens sembla que és absolutament surrealista. El fet és que el 2 de febrer els bombers precinten l'Ateneu Popular Flor de Maig perquè afortunadament hi havia uns professors de la Universitat Politècnica de Catalunya que havien estat fent el seguiment del treball de fi de grau de rehabilitació de la flor d'uns alumnes, és a dir, passaven per allà, i van poder alertar el districte de Sant Martí d'aquesta situació. Sort. Afortunadament, avui estem parlant de precintar un edifici i no estem parlant de fets més greus que haurien pogut passar per irresponsabilitat d'aquells que van adquirir la propietat sense fer una valoració tècnica i d'aquells que durant un temps posterior tampoc es van preocupar massa perquè és un fet sorprenent si tenim en compte que diferents tècnics de BIMSA, l'empresa municipal d'infraestructures, que han visitat reiterades vegades l'edifici per a poder efectuar les obres de millora de la façana pendents, doncs sembla que aquesta rehabilitació, que va ser una de les clàusules de compra, tampoc van detectar res. Com a mínim res, com per poder presentar l'edifici. En canvi, uns senyors que passaven per allà ho van veure. Sort. Sort hem tingut. El que volem saber és quina mena d'estudis o comprovacions es van fer, si és que es va fer alguna, un cop ja en possessió del bé. I com és que no es va detectar la situació de risc d'esfondrament que pateix la Flor de Maig. De fet, és lamentable que durant més d'un any de propietat municipal s'hagin estat realitzant activitats malgrat el risc que representava l'estat de l'edifici per a les persones i quines accions pensen prendre l'Ajuntament en el cas que no es tingués coneixement de l'estat de l'edifici, sent això un vici ocult, com se'ns ha dit. També cal reconèixer la ràpida actuació del districte de Sant Martí en rebre la notícia i l'eficàcia de la feina dels bombers. I també cal posar en valor l'oferiment d'espais fets des del districte a l'Ateneu per tal d'evitar que s'aturin les seves activitats. Per tant, no sé, la veritat és que m'ha deixat molt preocupat i suposo que no només a mi, sinó que a totes les persones aquí presents i a qui tingui abast aquesta informació. Moltes gràcies, regidor. Seria el torn del grup de Convergència i Unió. Sí, moltes gràcies, president. Bona tarda, regidors, regidors. Recollim la informació que fa un moment estava donant el regidor també del districte de Sant Martí. El que sí faria algunes reflexions prèvies. En començava en el moment de la compra amb una breu menció que hi havia hagut una reivindicació, en aquest cas veïnal, per l'adquisició parcial d'aquest edifici emblemàtic del districte de Sant Martí, concretament del barri del Poble Nou. Falta la prèvia, és a dir, la moguda que hi havia hagut a nivell del teixit associatiu resident en aquest edifici de Flor de Maig. Ho dic perquè això em fa fer una pregunta, és a dir, plantejar una pregunta. Parlava de precipitació i el que haig de preguntar és, en tot cas, i des de la seva postura actual com a regidor del districte i des d'una procedència d'una formació activista, si realment renunciarien a la compra de l'edifici que en el seu dia per part de l'Ajuntament es va comprar. Amb la intervenció, i ho ha comentat, d'un arquitecte amb la formalització tant del que seria la divisió horitzontal i també entenc jo que algun tipus de consell es hauria de fer més enllà del propi criteri, insisteixo, a les persones i als usuaris que existien a aquesta edificació,
per tant, al poder veure i apreciar algunes deficiències, d'aquí la intervenció de BIMSA i en qualsevol cas amb aquest període de temps amb el que ha transcorregut i que s'haguessin pogut implementar algunes accions. Comentava el regidor Corones, a partir d'aquí algun seguit d'incògnites de què és el que hagués pogut passar. Sí que posem en valor alguna cosa que per part del govern anterior va ser molt complicat que pogués resultar, és a dir, estalviar-se 50.000 euros anuals de lloguer per evitar posar-nos en un edifici que probablement en aparença ja requeria una sèrie d'intervencions i que en qualsevol cas les entitats que allà hi eren no van voler ser traslladades. Per tant, jo el felicito que en aquest sentit ho hagin aconseguit. El que sí voldríem saber que a futur, més enllà de la possibilitat de rescindir una compra, si hi ha algun objectiu de poder tirar endavant un projecte in situ a Flor de Maig. Moltes gràcies, regidor. Seria el torn de paraula del grup de Ciutadans. Bien. El edificio del que estamos hablando es un edificio histórico que tiene más de 100 años. Nosotros nos felicitamos de que se haya tenido la iniciativa de recuperar este edificio, no solamente por el valor patrimonial que tiene, sino también tiene un valor histórico. Fue el edificio donde nació la cooperativa de la Flor de Mayo, que tiene una importancia como una de las más importantes cooperativas de consumo que hubo en Barcelona y que tenía diversas sedes en toda la ciudad. Este edificio nos consta que está en un estado de conservación muy deficiente y lleva tiempo, además, con redes en la fachada porque es un riesgo para la seguridad de las personas en la vía pública. Seguramente este mal estado de conservación se puede comprender debido a la antigüedad del edificio, debido también a los diversos usos, a los cambios de uso que ha tenido a lo largo del tiempo. En los años 50 llegó a ser una escuela, en los años 80 se dedicó a sede del Ateneo y en los últimos años, por desgracia, ha estado ocupado irregularmente. Seguramente ha habido también una cierta falta de control respecto del uso que se ha hecho de este edificio. Todas estas factores hacen que, naturalmente, el edificio está en muy malas condiciones y requiera una intervención urgente. Lo que no podemos admitir es que desde el ayuntamiento se alegue desconocimiento del estado de este edificio, puesto que desde los años 80, es decir, lleva 30 años, que estaba alquilado por el propio ayuntamiento y este edificio ha tenido siempre un uso público, o al menos la parte del edificio del planta baja y primer piso, que es el que se dedicaba a escuela y después a Ateneo. Por tanto, no entendemos cómo este estado del edificio, esta necesidad de una restauración profunda, no se ha tenido en cuenta a la hora de llegar a este acuerdo. Esperamos la documentación que nos puedan aportar sobre los detalles de la valoración y sobre los detalles de las intervenciones que serían necesarias hacer. Y, en fin, esperamos que se llegue a un acuerdo con la propiedad del resto del edificio para hacer una intervención que es muy necesaria y poner a disposición el edificio de los vecinos del Poble Sec. Del Poble Nou, perdón. Moltes gràcies, regidor. És el torn del PSC. Efectivament, jo crec que aquest és un exemple de tot un seguit de gestions fetes per diferents equips de govern al llarg dels últims anys que el que posen en evidència és que hi ha algunes coses que fallen. Evidentment, no és normal el comprar un edifici sense haver-se'l mirat. És cert que, com comentava el regidor de Convergència, ens parlava, el senyor Blasi ens comentava la pressió veïnal que hi havia hagut. Jo em quedaria una mica amb aquesta part, és a dir, és cert que podríem retreure al passat equip de govern una mala gestió o una mala compra d'aquest immoble. En part seria just, però en part també és cert que hi havia tot un lloguer des de fa una pila d'anys i que per tant hi havia una raó econòmica, no? Doncs va ser una cutrada de gestió la que vam fer amb aquest edifici. Perdó el terme.
però socialista, sí, senyor Blasi. Jo miri que intento ser suau amb vostè i vostès... Però en qualsevol cas el que és interessant per mi, o cal destacar, és primer treure'n una lliçó, prendre nota i no tornar a cometre aquest tipus d'error. No només pel que fa a l'estat de l'estructura d'aquest edifici, que jo crec que en aquest sentit ja s'han pres les mesures necessàries, sinó el fet de, a vegades, cedir excessivament davant les pressions dels veïns fins al punt d'oblidar-nos de temes tan importants com és la seguretat o el criteri tècnic que ha d'acompanyar qualsevol d'aquest tipus de decisions. I en aquest sentit, per mi em ve al cap Canvies, que és una altra manera de pressionar per part dels veïns a un pla urbanístic per la pressió dels veïns, o més recentment un cas que tenim a Sarrià, que és l'ocupació d'una finca, com sap molt bé, a Hort de la Vila, veïns i posar en risc mantenir una edificació en un estat deplorable que està caient, que està en un estat deplorable però que està ocupat de manera pervisiva per l'equip de govern. Totes aquestes situacions en el fons tenen una cosa en comú, que és el fet de no saber gestionar o no voler liderar o no voler exercir, en alguns casos, no tant en aquest cas de l'Ateneu de Flor de Maig, sinó en alguns altres, especialment Canvies, que és un problema cronificat i que algú algun dia haurà d'exercir el que s'ha de fer, que és que s'enderroqui aquest edifici i que es compleixi amb un planejament vigent, doncs el fet de no exercir aquest lideratge el que provoca són situacions com aquesta i com d'altres que es poden produir a la ciutat. I jo vull posar en evidència i vull destacar la nostra preocupació per aquesta finca del carrer Hort de la Vila. És una finca amb un estat de l'estructura deplorable i està gent dins treballant-hi i creiem que el govern ha d'actuar perquè no es produeixi una situació com la que ara mateix hem viscut amb la finca del Flor de Maig. Sería el torn de paraula del Partit Popular. Gracias, presidente. La Flor de Maig fue una cooperativa de consumo histórica nacida en el año 1890 en el barrio de Poblenou como edificio propio desde el año 1896. En 1950 la cooperativa cerró debido a la fuerte crisis económica, pero el edificio continuó como escuela. En 1978 el edificio fue recuperado por la Asociación de Veïns del Poblenou, que impulsó la constitución de un Ateneu Popular que aún subsiste. Realmente la Flor de Maig se ha convertido en un edificio emblemático y en una entidad referente en el barrio del Poblenou y en el distrito de Sant Martí, que tengo el honor de presidir en cohabitación con el regidor Josep María Montaner. Es cierto que en julio de 2014, el gobierno municipal anterior compró este edificio por 1.057.000 euros. El regidor Coronas ha calificado de surrealista la compra de este edificio. Ha sido muy suave. Yo diría que es una grave irresponsabilidad. Una grave irresponsabilidad. No solo de los que lo compraron, sino también de aquellos que presionaron para que se comprase, algunos de los cuales forman parte del proyecto político que hoy gobierna Barcelona. Una grave irresponsabilidad que, afortunadamente, no ha llevado a males mayores, pero, como digo, es tanto una grave irresponsabilidad de los que gobernaban en el anterior mandato del alcalde Trías, como también es otra grave irresponsabilidad de los que presionaron para que se comprase este edificio y que forman parte, muchos de ellos, del proyecto de la Barcelona en Comú de Ada Colau. Como hemos dicho, y afortunadamente se desalojó el edificio, y agradecer en ese caso, creo que ya se ha dicho, pero creo que es justo repetirlo, agradecer a los servicios técnicos del distrito y a los bomberos su diligencia a la hora de desalojar el edificio por ese grave riesgo de derrumbe y por esos daños estructurales que ya se han comentado. En todo caso, y vista cuál es la situación actual del edificio, sí que nos gustaría también desde el Grupo Popular conocer, y solicitamos por lo tanto, esos informes técnicos que han dado lugar
al desalojo, ya que nos comenta el regidor que no existían los informes técnicos previos y por los cuales se hizo la compra del edificio. Como se ha dicho, se compró un edificio a ciegas sin saber qué era lo que se compraba y esa es la gran irresponsabilidad, existiendo unos vicios ocultos que no se detectaron por parte del ayuntamiento y de aquellos que presionaron para que se comprara. Por lo tanto, yo solicito desde el Grupo Popular estos informes y también nos gustaría saber qué es lo que va a costar la rehabilitación, porque al final el edificio costará lo que compramos más la rehabilitación que se tenga que hacer ahora y de aquí al futuro. Y también nos gustaría conocer, si es posible, regidor, cuándo podrá volver a ser utilizado el edificio, si es posible saberlo, y para qué usos tiene previsto el edificio del Ayuntamiento. Moltes gràcies, regidor. És el torn de la CUP. Sí, estic veient que la conclusió d'aquest tema, i no sé, podem comunicar la sortida amb una roda de premsa, serà que els veïns són absolutament responsables del que ha passat a la Flor de Maig. És a dir, que per la seva increïble pressió resulta que durant 30 anys aquesta família ha anat cobrant de l'Ajuntament el lloguer, posteriorment l'Ajuntament s'ha vist obligat a fer una compra per més d'1 milió d'euros sense cap informe tècnic per la pressió veïnal i resulta que ara, perdoni, no han estat desallotjats, sinó que es va parlar amb la gent que feia activitats a la Flor de Maig i, evidentment, han acordat sortir de l'edifici per tal que l'Ajuntament compleixi la seva responsabilitat, que és rehabilitar-ho. Vaig a dir unes paraules que diuen els veïns de Poblenou. Diuen: considerem que la situació actual és la cúspide d'una estafa històrica per la qual una família que va obtenir l'edifici durant el franquisme en estranyes circumstàncies, que aquestes circumstàncies se les poden imaginar, s'ha lucrat de les necessitats dels veïns, instrumentalitzant l'administració, per dir-ho d'una manera elegant, i finalment ha acabat amb el precinte de l'espai. Aquesta és la història de Flor de Maig. I a mi em donaria satisfacció que l'acció de la compra amb aquesta irresponsabilitat acabés amb accions legals, perquè seria just. Tant la irresponsabilitat dels 30 anys de no controlar l'estat de l'edifici com després d'aquesta compra absolutament irresponsable o interessada. En aquest sentit, el que sí és una demanda veïnal d'aquests veïns que són unes sordes infranquejables és que realment s'ajudi a que es puguin portar activitats, com ha dit ara el regidor, a Can Ricard, o allà on sigui, que puguin continuar amb les seves activitats i que el districte i, per tant, l'Ajuntament posi tot el que estigui de la seva mà per tal de rehabilitar l'edifici en un curt espai de temps, perquè sí, és veritat que la Flor de Maig és un edifici emblemàtic al barri i que ha de continuar amb les activitats que feia abans del seu precinte. En aquest sentit, esperem que es porti abans d'un any i que paral·lelament es portin accions legals a tot el que hem comentat. Moltes gràcies. Doncs seria el... Sí, molt breument, que les opinions són prou clares. Passarem els informes a tots els grups polítics. Lògicament, com a activista, a mi em sembla molt bé la lluita per recuperar la Flor de Maig i que l'Ajuntament ho compleix. Ara no ens sembla bé, lògicament, el preu tan alt que va pagar i, sobretot, la irresponsabilitat de comprar-lo a cegues sense un informe. Per tant, les condicions, aquí hi ha una responsabilitat que sí que es té que tenir en compte. Lògicament, la responsabilitat de l'Ajuntament que el va comprar, l'anterior mandat, i dels que ho han venut. Lògicament, com a Ajuntament, nosaltres farem accions civils contra els propietaris que van amagar aquest mal estat de l'edifici. En quant a responsabilitats, lògicament, que al final són compartides. Lògicament, durant gairebé un any va estar encara l'anterior mandat, només es va encarregar el projecte BIMSA de les façanes. Jo, quan ho vaig visitar al setembre, tot sent arquitecte, vaig dir, bueno, amb el de les façanes no n'hi haurà prou, hem de fer un projecte de restauració integral. Però vam dir, bueno, quan està pressupostat el de BIMSA, fem primer les façanes i després farem el de restauració integral. Han passat el temps i immediatament en la que hem tingut un avís, que no era casualitat, un avís de professors de l'UPC que viuen, a més, al districte, doncs hem dit, bueno, no, doncs això no es pot endarrerir més, hem d'enviar els bombers i, lògicament, hem decidit, hem pres la responsabilitat, ho pot dir, bueno, heu tardat potser més setmanes de les normals, però hem assumit la responsabilitat, lògicament, donat el perill que hi
prohibien l'ús a vegades intensiu que té aquest edifici. Nosaltres calculem que malauradament tardarà més d'un any a haver una solució, si tenim en compte que ens hem de posar d'acord amb la comunitat amb els propietaris del 59%, s'ha de fer la diagnosi, s'ha de fer el projecte, s'ha de licitar, etc. I lògicament no sabem el pressupost que pot costar perquè lògicament es multiplicarà el cost del mig milió que costava la rehabilitació només de la façana. Intentarem que sigui el més ràpid possible, però lògicament no volem enganyar ningú i a les components de la Flor de Maig els hem deixat ben clar que aquest trasllat serà un trasllat per bastant temps, com a mínim per més d'un any. Moltes gràcies. Resten, sí? Otra ronda? Vas així. Et queden 11 segons. És que hem escoltat algunes coses que la senyora Leche ja les ha dit, però el senyor Morellera s'ha oblidat de dir que aquella expropiació va ser feta per Franco & Company, per tant, tinguem-ho present, i després excusar-se amb la pressió veïnal per comprar un edifici sense fer un informe tècnic, home, em sembla una mica trist. Jo crec que aquest Ajuntament, al llarg de la seva història, ha adquirit molts edificis històrics, molts d'ells per pressió veïnal, com Fargues, per posar-ne un exemple, i s'han fet tots els informes pertinents. Per tant qui va adquirir l'edifici no va fer la feina que tocava fer, com durant els 8 mesos de mandat actual s'ha corregut un risc que també era innecessari. Per tant, sort, repeteixo, sort que aquests arquitectes passaven per allà i s'ho van mirar. Gràcies, regidor. Sí, que et queda temps. Però és el torn del grup de Convergència. Et queden 45 segons. Sí, bé, moltes gràcies. Jo el detall, la pressió veïnal, i alguns ho hem acabat concretant amb un tema d'activisme, i fins i tot ho han reconegut i encapçalats a vegades fins i tot membres de la seva pròpia formació, que és el que reivindicaven, i jo crec que el president o el representant del Partit Socialista ha fet una bona intervenció i fent una sèrie de referències a d'altres equipaments o d'altres espais de la ciutat de Barcelona que es troben en aquesta situació. 1. Hi ha una decisió política de comprar-ho. 2. També intervenen, i jo crec que també els estan posant, vostès mateixos s'han entredit, i parlo d'Esquerra Republicana o de la CUP, propis tècnics de l'Ajuntament de Barcelona, del districte de Sant Martí, que intervenen i que treballen amb l'adquisició d'aquest edifici. A partir d'aquí, escolti'm, mirem què és el que es pot fer, mirem com es treballa, i, en qualsevol cas, hi fèiem la referència que ningú s'inhibeixi també de les seves pròpies responsabilitats, perquè Esquerra Republicana també, durant uns quants anys, va formar part del govern de l'Ajuntament de Barcelona amb el Partit Socialista. Gràcies. Gràcies, regidor. No sé si Ciutadans vol fer... No? Sí? Jo he consumit el meu temps, sí, endavant. Sí, et queden... Maria José, tu sí que et queda 29 segons. Sí, només informar que molts dels espais ocupats a Barcelona, que s'han ocupat i que estaven en un estat deplorable, precisament ho han arreglat i ho han adequat els propis ocupants, només perquè ho sàpiguen. Doncs moltes gràcies. Si els sembla, donaríem per tancat aquest punt, passaríem al següent.